Quédate en tu casa és una... Res, una cançó que de fet va sortir en aquest sofà. És una cançó que bueno, estava doncs, rascant la guitarra una mica i res, em va sortir la idea aquesta, la vaig escriure-li al Tato La Torre, que és el productor amb el que farem el proper disc, i em va dir, ostres, doncs, podríem fer algo així coral, amb artistes, anem a dir-li a gent que coneguem i aviam si tothom s'hi suma. I la veritat és que, re, en 4 dies teníem fet el videoclip, teníem fet la cançó, teníem vídeos de tothom, s'estava pujant a la xarxa. De fet, en una setmana ja té doncs, 1 milió a YouTube, però en total deu tenir com 10 milions sumant les plataformes de tots els artistes. I sé que em consta que la posen al carrer Major a les 8 i que la policia també l'està promocionant, així que bueno, gràcies a tots.